Hola a tots, bon dia. Antes de res, estic content de com va el mercat. Els cacaus estan venint d'Anglaterra, els penuts, que diuen ells. Ja sabeu que jo soc bo en les fàbriques i així la fabriqueta de futbolistes ja està en marxa. I han fitxat a Ilya Akomach, després també a Ferrari pel B. Mira que Piqué canviava a Ferrari per un Twingo, Morato fitxem un Ferrari per segona. Denis Suárez, també a Comesaña, Piropop, com la cançó de Seguretat Social. I mos han gastat també un poquet en Terrats, com la de Fiebres a Donoche. Han fitxat a Terrats també ben Brereton, i estem tranquils perquè pareixia que venia a la porta per algú dels nostres, però la porta diners no porta i no cap per la porta. Preci, la gent està al·lucinant en la seva espontaneïtat i l'anècdota de quan va vindre Galliani del Milan a fitxar a Musacchio, I dia que no soldi, i vostè no soldi, pues fideuai a casa. Pues mira, ahí el tens. Jo li vaig dir, Galliani, jo sé que tu estàs molt pelato di Cavolo, que té un capo di Genollo, no sabia que també estàs pelato di soldi. Estava clar que no anaven a comprar, però dic, a més, hora de dinar, pues anem a dinar una fideuaeta encara que siga, Però paguem a mitges més val d'oferir que un mort, que sempre pague jo el paello. Ja està, pues. Ala, tots abonats, 43 partits podeu veure, entre primera, segona i els 3 primers de l'Europa League, a menys de 5 euros el partit. Se gasta més almorzant.